Paraules per reivindicar el paper de la dona són les que han format part del manifest que avui s'ha llegit a les portes de l'Ajuntament d'Albal amb motiu del dia 8 de març. La regidora d'Igualtat del consistori ha estat l'encarregada d'esta lectura, a la que ha seguit una representació teatral sobre les reivindicacions del Dia de la Dona. Esta setmana és important per a l'Ajuntament i per a les dones del nostre poble, però insistix, tots els dies tenen que ser el Dia de la Dona. Hem posat en marxa el quartel de la Guàrdia Civil, on se arreplegaran les denúncies i on la dona estarà precisament millor atesa per a que no tinga que anar al Fafar. Joves i majors han participat en este acte reivindicatiu que s'ha celebrat a Albal amb l'Arbre de la Igualtat, una activitat que ha comptat amb la participació del Consell de la Infància i la Joventut i de l'alumnat de l'Escola d'Adults. El 8 de març és cada dia, és que els nostres drets cada dia estan pisotejats, cada dia que violen a una dona, cada dia que assassinen a una dona, cada dia que una dona cobra menys salari que un home, cada dia que les opinions d'una dona no són tingudes en compte, estan d'alguna forma maltractant-nos. Per això nosaltres del Dia de la Dona volem fer cada dia. Els actes organitzats per l'Ajuntament d'Albal continuaran esta pròxima setmana. Dilluns se celebrarà un taller de relacions sanes, impartit per Mari Carmen Fenollosa, i dimarts hi haurà un taller d'apoderament de les dones a través de les xarxes socials, impartit per Liliana Pallarès.